Per aquí. És per aquí. Què fas? Va, anem, corre. Va. Anem a la cova, va. Anem. No. És un camí. És un camí. ¿Preparados? Estoy ya. Va. ¡Que te agafo! ¡Ya arribo! ¿Qué ha ganado? ¿Qué ha ganado? Aquí. Acá es muy difícil, ¿eh? Muy difícil. Vigila que rellisca, ¿eh? Es para allá, para el costadet de allá. Sí, dono la mà, vinga. Molt bé, per aquí? 2, 3, 4, 5, 6, 7, vinga. 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Ja està. Vigila que rellisca, eh? Vigila. Tens por? Amb la mano. Tens por? Sí. Sí? Sí. Com és que tens por? Perquè sí. Ya está, ahora es fácil, ahora tú sola, que es fácil. Mira cuánto tengo. Sí, oh, cuánto afán. Venga, tú sola. ¿Sabes las tuyas? ¡Qué asco! ¡Qué asco! ¿Sabes? ¡Qué asco! ¡Mira, mira! A ver. ¡Buah, qué asco! ¡Mira, mira! ¡Buah, qué asco! ¡Qué asco! ¿La limpio? No, así no. Venga, segueix. Va, que ara ve un tros fàcil, Mariona, va. Que ara és fàcil. Digue-ho. Com es diu aquesta cova? T'agrada la cova o què? Vigila. Està plovent. No, això és que cauen gotes de la muntanya. Cau aigua de la muntanya, però no plou. Tens por, Mariona? No. Anem? Vinga, anem. Què, Mariona, tens por? No. Vinga, cap endavant. Vinga, no? Endavant. Quina cova, eh? Mariona, per on és? Per aquí o per allà? Per on és? Per allà o per aquí? Per on és? Per allà. Per allà, anem per allà. Mariona, és per aquí? Anem bé? Vigila, que no caigui. Vigila aquí. ¿Vale? Primer tiro la cámara de foto y después tiro yo. Venga. ¡Tú no puedes! ¡Es muy fácil! ¡Sí, capuz! ¡Sí, capuz! ¡Mariona, ahora viene tú! ¡Ahora viene! ¡Corre! ¡Dona la cámara! ¡Venga, va! ¡No puedo! ¡Sí, capuz! ¡Yo te ayudo! ¡Venga! ¡No! ¡Entra! ¡Tens por!
Sí, dona la mà, dona la mà. Molt bé. Sí. Vinga. Ah, vinga, ja està. Amb-la, amb... Sí, així. Molt bé, ja està. Ara és per aquí, eh? Ara és per aquí. Vinga, Mariona, que t'ajudo, corre. Dona la mà. Tira fort. Molt bé, sí. Molt bé. Ja està. Ja està. Que valenta que ets, Mariona. Vine. Upa-la. Ja està. Vinga, ara anem cap allà, corre. Anem cap allà. Anem a buscar per l'altra... Anirem per l'altra banda, a veure on tenim, eh? Vinga, passa davant. Ho hem fet molt bé, Mariona. Tens por? No. Digue-ho a la càmera, digues, no tinc por. No tinc por. Digue-ho, digue-ho. Ben fort. No tinc por! Molt bé. Molt bé, Mariona, va, endavant. Ara anem per l'altre camí, eh? Per l'altre. Ara anem per aquest camí d'aquí, a veure on tenim. A veure què trobem aquí, vale? Mira, per aquí, per aquí. Sí, per aquest camí, dóna'm la mà. Vigila que hi ha aigua, eh? Que no et mullis les sabates. Vigila que no et mullis els peus. Vinga, va. Vinga, que ja queda poc, vinga. Ai, ai, ai. Vigila, eh? Que no... T'has donat un coco? Va, no passa res. Tu tens el cap molt dur. Endavant. Endavant, Mariona. Ara? Mariona, ara per on és? Per aquí o per allà? Per allà. Sí, molt bé. Molt bé, Mariona. Molt bé. Espera, Mariona. Ara almorzarem, sí. Tens gana? Sí. Molta gana. Espera, Mariona, Mariona, t'has deixat una cosa aquí. T'has deixat una cosa, mira el que t'has deixat. T'has deixat el casco. T'has deixat el casco. Vinga, Mariona, és per aquí, Mariona? És per aquí? Sí. Molt bé, no corris tant, espera'm, que si corres tant no et puc atrapar. Molt bé, Mariona, vigila que no mullis els peus, eh? Vigila que no mullis els peus. Ja està, aquí tenim la motxilla, oi? Aquí tenim la motxilla. Quina gana que tens, Mariona. Quina gana. Ajuda-te, socorro. Socorro? Va, anem a escalar, va. Vamos a escalar. La hora de escalar, la hora de escalar, la hora de escalar, la hora de escalar. Ambos calaves. Vamos a subir. Venga, que es fácil, tú sola. No, no puedo, que me voy a caer. Ay, ay, que le... ¡Vamos, que te tiro! Per aquí, per les pedres aquestes. Que raro. Vinga, més amunt. Vinga. Yo no puedo. Tens por? Tens por? Ara sí que va volant com ayer. Vinga, amunt. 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 Ja està. Amunt. Ja, ara tu sola. Amunt. Ara tu sola, va, corre. Estás escalando. Estoy escalando con la
Para allá, para allá. Mira, está muy arriba, ¿eh? ¿Sí? Sí. No, dime para que... Mamá, con el pavo. Y para... Y para... ¿Estás cansada? Estoy cansada. No, no, mamá. ¿Estás cansada d'escalar? Sí. Vinga, amunt. Falta poc, ja, vinga. Ja. Molt bé, vinga. Escalar. Mira, ja es veu al final, ja es veu la muntanya. Mira, allà, allà. La muntanya. Ja falta poc, eh? Vinga, va. Hem arribat al cim. Hem arribat al cim, ja. Estem al punt més alt de la muntanya, eh? Vamos a bajar? Sí. ¿Por qué? A veure, Mariona. A veure, Mariona. Estem al punt més alt de la muntanya, eh? Vale, ara em vas a bajar? Em vas a bajar? Anem baixant. Vigila, eh? Les pedrotes. Vigila les pedrotes, eh? Sí. Quantes pedrotes, eh? Sí. Vigila les pedrotes, vigila. És aquest? Sí. Segur que és aquest? Segur?